El ple aprova la proposta de revisió cadastral del govern gràcies a l'abstenció de Terrassa en Comú, el Partit Popular i Ciutadans en la proposta del Ministeri d'Hisenda que situa els immobles terrassencs al 50% del seu valor en el mercat actual. Pel que fa als tipus impositius i bonificacions sobre el nou impost de béns immobles pel 2018, s'han aprovat gràcies a l'abstenció de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres. Les esmenes presentades per TEC i la CUP han estat rebutjades. Després de 21 anys de no haver-se revisat el cadastre per diversos motius, el govern aplicarà pujades, topalls i ajuts perquè no es dispari l'IBI per a la gran majoria de terrassencs. Que tenim tota una banda de ciutadania que al millor està en aquests límits, i que té un habitatge que no és un luxe, que és una necessitat, que té un valor al millor de 70.000 euros o 75, que hi ha molts en aquesta ciutat, i que jo penso que aquest topall també el servei, que és la gran majoria. Que és la gran majoria. Aquests VIP tenen un increment prou important que situa aquesta pressió, si no em falla la memòria, en un 1,033, i per tant aquesta redistribució existeix a la nostra ciutat. No només hem de procurar no espantar, no fer fora possibles inversions, que és un tema que em penso que entre tots, o que tots volem que realment això acabi passant, que hi hagin inversions a la ciutat, però tampoc fins i tot a nivell de propietats d'habitatges. El valor cadastral s'apujarà de mitjana al 18,37% i del 24,47% en el cas residencial, amb habitatges que incrementaran el seu valor i d'altres que el perdran. Aquest augment repercutirà en l'IBI dels immobles de forma esglaonada, amb un topall màxim del 5% en els pròxims 3 anys. Pel que fa al gravamen de l'IBI del tipus general, el govern proposa el 0,69%. Les pujades lineals de l'IBI i els topalls per contenir un augment desmesurat en els pròxims anys han estat els punts més criticats per l'oposició. I que la única alternativa que tienen para Terrassa, señor Vega, es subir permanentemente los tributos a los vecinos de Terrassa. Su progresividad fiscal a la que hacía usted referencia en su intervención no es una progresividad fiscal, es un aumento permanente de los tributos a nuestros vecinos, y eso no nos parece por sí mismo una buena respuesta. El que respon a un relat social és bonificar segons la capacitat econòmica de les persones, bonificar indiscriminadament a tothom, és a dir, bonificar aquell que té 5 pisos o bonificar igual al Mercadona que el que té una vivenda per viure-hi, doncs no és un criteri redistributiu, per molt que vostè s'entesti en afirmar això. Yo creo que se debería de ver compensada por una bajada de los coeficientes en el residencial que estimamos en al menos 2 décimas. Es decir, pasar del 0,69 al 0,67 para el residencial, para el pequeño comercio y industria en el año 2019. Aquest increment, i és bo que els ciutadans així ho entenguin, es reparteix en 10 anys, la qual cosa jo crec que per la gran majoria és assumible, que el tipus no el toquem, que el tipus no es toca, que si som capaços d'explicar això, jo crec que la gent ho pot acabar, els ciutadans ho poden acabar entenent i compartint, i si vostès, com nosaltres, entenen que hi ha ciutadans que tenen dificultats en fer front al pagament de l'IBI, podem generar una línia de subvencions per fer front a això. Bueno, vostè ens demanava que li oferíssim, no?, l'acceptació de la introducció d'aquest aspecte d'eliminar les bonificacions en els solars. Ens agradaria que repensés algunes de les propostes que hem proposat a l'esmena i, si és possible, que de veu doncs les pogués admetre. Estem parlant d'eliminar els topalls en els VIPs, sí? I de l'ús diferencial en l'àmbit industrial, que a partir del valor mig doncs estableix un topall del 5% en els àmbits inferiors i s'elimina aquest topall en els àmbits superiors. Gràcies. L'Ajuntament començarà a repartir durant el mes de juny tota la informació sobre l'afectació del nou cadastre, moment en el qual també es podran presentar queixes i al·legacions.